tingut reunió amb la senyora Mar Lleixà, que és la delegada territorial de Sanitat aquí a Terres de l'Ebre, i bueno, ella ens ha explicat tot el que és el projecte de les obres a l'hospital. De fet, ens ha paregut molt bé aquestes obres i que realment fan falta, però nosaltres li hem fet arribar el nostre desacord en què no volem que les facin aquí dalt del turó, perquè pensem que no, això no de cap de les maneres solventarà el problema que tenim d'aparcament i d'espai, que arribarà un moment que això ja estarà saturat i no podrà haver properes ampliacions. Per tant, pensem que no és solució. Sí que volem que facin les obres, però les volem que les facin a uns terrenys nous on ja se pugui anar edificant a poc el nou hospital. Nosaltres li hem fet arribar la nostra queixa i el nostre desacord. També li hem fet arribar el desacord que tenim quan el que estan fent ara en el magatzem de l'hospital. Sabem que per ampliar les urgències hem tingut que renunciar a espai d'almacén, però volem que això sigui provisional, ja que això fa que quasi que no se pugui treballar en el poc espai que hi ha. Els treballadors no poden treballar en qualitat, no se pot tindre l'estoc que necessitem en aquest hospital. Pensem que hem de tindre un estoc com a mínim per a 15 dies, com tenen els altres hospitals, i això no està. Això també comporta l'externalització del servei, o sigui que tinguéssim que llogar almacens fora de l'hospital, almacens privats, que comporta un cost bastant gran per a l'hospital. Li hem fet arribar la nostra queixa i li hem demanat que sobretot a aquestes obres noves se contemple aquesta problemàtica del magatzem. No admetrem de cap de les maneres que se facin obres noves i no se solvente aquest problema i continuem llogant almacens privats fora de l'hospital. També li hem fet arribar la situació dels treballadors. Ja sabem que ella no pot actuar en aquest aspecte, que han de ser les respectives direccions de l'hospital qui actuen en aquesta parcel·la. De fet, ja presentem les nostres queixes, però sí que volíem parlar-ho en ella i que n'estés assabentada del que ens passa als professionals. Estem saturats, se'ns van anul·lar permisos, no els van fer quan els teníem que fer, no ens hem queixat per això perquè ja sabem que la situació comportava, la situació del Covid, però ja arriba un punt que és que ja no se pot aguantar la contractació precària que hi ha i l'augment de les tasques de feina. Volíem que sapigués com estem aquí els treballadors, que realment estem saturats.